El Centre de Reempresa és la creació d'un mercat per la compravenda d'empreses i negocis petits. És un projecte impulsat per la patronal Cecot que la Diputació de Girona desenvolupa amb els ajuntaments. Avui s'ha presentat el Centre de Reempresa a Olot. És molt important que aquí una associació empresarial com la Cecot, que té una llarga experiència a tot Catalunya, ens pugui acompanyar i puguem garantir realment que aquestes empreses continuïn creant riquesa, activitat i llocs de treball a la ciutat. Que venim a cobrir una necessitat permanent. Les empreses grans sempre han tingut entorns corporate que els han acompanyat tant en posició venedora com compradora, i nosaltres el que fem a partir d'aquí és un treball d'apropar-ho al territori. Contem que a més Olot capitaleja, i això és important, a la Garrotxa pot fer d'antena. Des de la Diputació hem volgut apostar molt fort per aquest tema. L'any passat ja vam fer-ho amb Figueres per un costat, cobrint l'Empordà, i el Consell Comarcal de la Selva. Aquest any ho estem fent al Consell Comarcal del Gironès i avui venim aquí a Olot a presentar-ho. Ja hem arribat a un nivell que de mitja estem fent 4 operacions per setmana. Em sembla que és destacable i confio que des d'Olot se segueixi sumant i molt. Hi ha casos d'èxit, una fleca al Berguedà, que la gent el dia que es va presentar el Reempresa allà van anar allà i dir: escolta, tingueu present que aquella fleca plegarà i fa el millor pa del Berguedà, i per tant volem que continuï fent aquest pa, i per tant no només continua l'activitat, sinó que el forner que se'n va ha d'explicar en el que entrarà com es fa aquell pa, perquè és el millor pa que tenien. A partir d'aquest mes de novembre, Olot disposarà d'un punt d'atenció al Centre de Reempresa de Catalunya dins l'àrea de promoció econòmica, on s'oferirà assessorament tant als empresaris que volen vendre la seva empresa com als reemprenedors i reemprenedores disposats a donar-los continuïtat. Aquesta col·laboració la fem a partir d'una formació que han fet els nostres treballadors amb la gent de la Cecot i de Reempresa. S'han format per poder fer aquest acompanyament amb aquestes persones que volen cedir a aquesta activitat econòmica. També estarem acompanyats en tots els processos per la gent de la Cecot. Quins són els perfils més habituals que són els que adquireixen aquest negoci? Jo en definiria 3. Altres empresaris, persones emprenedores i alts directius que avui no tenen feina o avui s'estan fent una reflexió vital de què faré més endavant, i que no tenen la idea milionària ni es veuen arrencant des de zero, però que no tenen cap problema en donar-li continuïtat a un equip de persones, saben gestionar i també ho veuen com una oportunitat. I el tercer és en recordar-se'n sempre de l'encarregat. Potser també el relleu el tenim a dins de la pròpia empresa, una persona que ja coneix el seu funcionament.